Una de les places emblemàtiques de la Vila de Gràcia és la plaça del Sol. Ara ha començat una reforma que vol convertir aquest gran espai gris en un punt de trobada per a famílies i reubicar les terrasses. De moment, el canvi més visible és la retirada de la pèrgola, que se substituirà per un element lumínic en forma de pòrtic. Hace mucho tiempo que algunas cosas de la arquitectura de la plaza, como bancos, como la pérgola esta que había al final y tal, era necesario, pero bueno, corregir un poco todo esto, porque la verdad que era parte de la problemática que había en la plaza, pues entre vecinos, comerciantes y la gente que lo utilizaba. L'actuació consistirà en la renovació del paviment, els accessos al pàrquing i es col·locarà una nova passera. Aquesta reforma vol potenciar altres usos de la plaça i per això es reduirà l'accés de llum amb fanals de LED i amb la instal·lació de jocs infantils dibuixats al centre de l'espai. Fer una plaça on puguem mirar d'anar millorant els usos, on després la idea és instaurar doncs, tot el que és un mobiliari urbà, enllumenat, instal·lacions, punts de flors i, a més, tota una sèrie de jocs. La reforma de la plaça del Sol acabarà el mes de desembre. Amb aquestes són 6 les places gracienques que ja s'han reformat o estan a punt de fer-ho. A principis de l'any vinent acabaran les remodelacions amb la millora de la plaça de Lesseps i la de Diamant.